L'ocupació turística del Pont de Tots Sants a la Garrotxa ha estat d'un 85%, una xifra habitual per l'època i que confirma que les dades de l'any passat, on l'ocupació va ser del 57%, eren excepcionals per la situació política del moment. Enguany han estat un total de 1.300 persones les que s'han acostat a les oficines de turisme per sol·licitar informació sobre la comarca. D'aquestes, un 71% procedien de Catalunya i un 13% de la resta d'Espanya. Un 9% eren d'Europa i un 7% d'altres punts del món. Entre els visitants catalans, com és habitual, la majoria, un 57%, procedien de la província de Barcelona, mentre que un 17% eren de la capital catalana. Del total de persones que han sol·licitat informació, gairebé la meitat, un 46%, van pernoctar a la Garrotxa. Són dades d'ocupació molt bones i que nosaltres cal recordar doncs, que molta gent ve a passar el cap de setmana a la comarca. Una dada important és que el 46% de persones ateses a oficina doncs, han pernoctat a la comarca. I, per tant, vol dir que la gent que ve doncs, realment doncs, van a l'oficina, s'informen, volen fer senderisme per la comarca, també demanen per altres activitats. L'activitat més sol·licitada pels visitants van ser els itineraris a peu, que permeten gaudir dels colors que adquireix la comarca en aquesta època. Com és habitual, però, això ha generat aglomeracions i massificacions en les vies d'accés dels destins més sol·licitats, com la Fageda. Hi ha alguns punts de la comarca que és evident que la gent té en el seu imaginari doncs, venir en unes èpoques de l'any determinades i, per tant, doncs, això és molt difícil de poder trencar. Aquí el que s'ha de treballar és amb aquelles línies que nosaltres estem parlant des de fa temps, de la mobilitat, de com es fan aquests nous bicicarrils, s'està treballant amb els diferents ajuntaments, amb Generalitat, per tal que això sigui una realitat i, per tant, també oferir una altra manera determinada doncs, de poder anar amb aquests espais naturals. En el cas concret de la Fageda ja s'està treballant en una via peatonal que ha de permetre moure's per l'entorn sense la utilització del cotxe, disminuint així el volum de trànsit de la carretera de Santa Pau.